arribar, a Paso Tierrero, un vell amb els cabells blancs i una barba llarguíssima. A través de tallers, de lectures de contes o simplement de convidar-los a fer volar la imaginació. Montllibre, el Sant Jordi per a nens i nenes, porta ja 10 anys fomentant l'amor per la lectura entre els més petits. El que fem subliminarment és crear uns mons màgics pels nens, de tal manera que entrin en uns espais i diguin «Oh, que meravellós que és això, que bonic!» I què hi troben? Un llibre. I què passa? Doncs que l'obren i amb tota aquesta calma del món pues, el miren. Aquest any Montllibre ha crescut i reparteix les seves activitats entre el CCCB, el MACBA i el Convent dels Àngels. En els diferents espais, petits i grans es submergeixen en la literatura de formes ben diverses. Hem desmanegat el que ens han donat, la peça, el troquelat aquest, i hem fet les peces, no, Virgili? I m'està posant pega per fer la forma del búfal. Un robot de cartró, que és la cartera. Reparteix cartes a tots els habitants. En aquesta dècada, el Festival de Literatura Infantil i Juvenil ja s'ha convertit en tot un referent, on tenen cabuda la vessant lúdica, però també l'educativa. Jo al Montllibre vinc a intercanviar llibres i a passar-m'ho bé. Llegeixo històries de Jerónimo Stilton i històries d'aventures. Llegeixo molt i normalment llegeixo llibres llargs. Harry Potter, Cròniques de la Torre... Hem vingut pues, això perquè hi ha teatre, i els contacontes que els agraden molt als nens, al mercat d'intercanvi també de llibres també venim sempre cada any, i així a veure si es desperta també el tema de llegir als nens. Teatre, exposicions, exhibicions i signatures de llibres completen l'oferta de Montllibre, que continua així creant petits lectors.